Això s'acabi, som a temps de tornar al niu. I dit això, i com, bon carnaval a tothom! Amb el ban, el rei Carnestoltes proclama el seu regnat i ens convida a la disbauxa del carnaval. Entrava al Bor Centre Cultural dalt d'un carruatge després de protagonitzar l'arribo, la tradicional i sorollosa rebuda, i ho feia acompanyat dels històrics gegants del carnaval de la capital catalana, en Rodanxó i la Rodanxona. Amb els recuperats focs del carnaval se celebra com cal, uns focs d'artificis antics que la ciutat ja feia en honor al rei Carnestoltes als segles XVII i XVIII. I és que fa 3 i 400 anys enrere ja se celebrava amb gran fruïció. Aquesta imatge de 1677 amb els argenters desfilant a l'avui desaparegut Palau del Virrei testimonia com a la ciutat la disbauxa irrompia amb força i moltes ganes. Hi participava tota la ciutat, tots els barris, tothom es disfressava. Era també un carnaval crític, amb una gran quantitat de paròdies. Era realment una peça clau en el conjunt de les festes de Barcelona. I aquí era realment boig, era un carnaval molt, molt exagerat, en el qual s'arribava fàcilment als extrems de la disbauxa. L'avui anomenat Passeig del Born, aleshores Plaça Major, era tot un escenari carnavalesc guarnit amb vestimenta i atrezzo dissenyat per a l'ocasió. Després de la derrota de 1714, Felip V va prohibir el carnaval. Quan més autoritari és el poder, menys li agrada el carnaval. Eliminar-lo del tot és impossible, perquè és una cosa que surt des de baix, però sí que va quedar, diguem, tocat. Va renéixer amb força, precisament també al Born, amb la societat del Born, al segle XIX. Als anys 30, amb la República, la festa del Carnestoltes era molt celebrada entre els veïns. Públicament no ho podrien fer, però, durant els 40 anys de dictadura. Amb la represa de la democràcia, a mitjan dels 70 i al llarg dels 80, el rei dels Pocasoltes tornava a aparèixer a la via pública per convidar-nos a la festa més desenfrenada i recordar-nos que sí que, com resa la dita, per carnaval tot s'hi val.